A Calvo Joier hi trobaràs les primeres marques en rellotgeria del mercat, a més d'una col·lecció de disseny propi i exclusiu en joieria. Especialistes en la reparació de rellotges i altres peces, perquè tornis a lluir-les. Calvo Joier us desitja bones festes. Centre, Terrassa, sol, servei, aroma, cafè, ambient, somriure música, i tu. La Rulla Cafè. La Rulla Cafè us desitja bones festes. Aquest Nadal regala alguna especial. Informa't dels nostres tractaments i packs de regal a Ones Medicina Estètica i Cosmètica. Ones Estètica us desitja unes bones festes. Gaudiu del Nadal amb les nostres neules i torrons artesans d'elaboració pròpia. I per Reis, no oblidis el tortell. També estarem al vostre servei tots els festius. Pastisseria Piferrer us desitja bones festes. atv.cat. Queda més bé no llegir, però per no fer una llenguatge. Per veure que no llegeixo. Benvinguts tots a aquest acte per celebrar que el tan esperat llibre ja està acabat. Podríem dir que les tres principals trobades que hem fet són la primera, que hi va assistir la senyora Angelina, la llevadora que ens havia ajudat a néixer a molts. Va ser la trobada més nombrosa segons la llista que teníem inicialment. La segona va ser l'any que vàrem complir els 60, que vàrem obrir el grup a les noies nascudes al 47. I la tercera seria la presentació del llibre, seria aquesta trobada d'avui. Amb molta il·lusió hem anat veient com la feina que fa molt temps vàrem començar ja s'anava semblant a lo que algú havia somiat, o no. Un any de discussions, 2 anys de feina de camp i un any de repàs de tota la feina anterior i molts viatges a l'impremta. Avui ens trobem tots aquí per comprovar-ho i celebrar-ho. I això que un company, cada vegada que ens trobàvem, ho posava en dubte. Deia, voleu dir que ho veurem mai? Alguns respirem a fons. S'ha acabat una feina. Una feina que ha sigut molt llarga, molt més llarga del que ens pensàvem abans de començar i fins i tot més llarga del que ens pensàvem quan ja havíem començat, que ens vèiem un mort a sobre. Aquest llibre ara el podrem gaudir, o no, i sobretot, ara que el temps passats ja se'ns comencen a barrejar i no sabem algunes vegades si fa 10 anys o ja en fa 20, sempre tindrem un record escrit que ens ajudarà a recordar i sobretot a assaborir una part de la nostra història. I ara cal destacar el bon preu que ens ha fet l'impremta Pagès i la paciència que ha tingut amb nosaltres per les moltes vegades que hem hagut d'anar a parlar amb la dissenyadora i a discutir i assessorar-nos. La col·laboració econòmica de l'empresa Antex i de les empreses Electrodomèstics Gamell, Rètols Noguer, Recanvis Nomar, Planxisteria i Pintura Pla de Vall, Campanosa, Tapisseries Prat, Autocars Vinyoles i algun altre espontani. Gràcies a aquestes ajudes podem regalar un llibre a cada un dels nats del 47. I ara, per donar una mica més de serietat a l'acte, hem convidat a parlar una persona que no sigui de l'any 47, que les seves paraules sempre seran més lliures i més enriquidores per tots. Psicòleg, doctor en Psicologia i catedràtic a la Universitat de Girona, director del programa de la Universitat de Girona que permet que la gent gran pugui assistir a les classes de la universitat sense tenir els títols que es necessiten que demanen els joves. Nascut i viscut uns quants anys anglès i parella de la Maria Lluïsa, que sí que és del 47. Josep Torrelles.
tant en les trobades que hem fet aquests dies com amb la meva implicació amb el llibre, la primera cosa que va suggerir-me va ser precisament això. És a dir, quan vaig tenir el llibre del mas i vaig començar a llegir les pàgines de cadascun i cadascú recordava i deia alguna qüestió, vaig pensar, tu estàs recordant coses, no? He de dir que són vivències sobretot d'infantesa, d'adolescència i de joventut, perquè després vam anar a viure a Girona i ja la meva vinculació amb el poble es va fer més minsa. Encara hi vivien els pares i venien sovint, però probablement si preguntessin als meus fills coses, anècdotes, records de l'època aquesta en què ja no vivíem anglès, entenen més ells que passaven llargues temporades amb els avis que no pas jo mateix. Recordo l'escola, a dalt els estudis, aquella de la muntanyeta i els pins, que ara hi torna a ser-hi, va haver-hi un temps que no. Recordo els que van ser els meus mestres, entre ells el meu pare, i algun dels companys amb qui fèiem aquells partits de futbol a l'hora del pati, que sempre quan tocaven el pitu encara estaven pendents de si fèiem l'últim gol, i cabanes entremig dels pins. Recordo les tardes de jugar a la doma o a dalt a la plaça, fins a fer-se fosc, sobretot a l'estiu. A més del futbol, jugàvem a coses, a uns jocs, que jo em pregunto, encara s'hi juga? Jugàvem a cavall fort, jugàvem a òpies, jugàvem a bèlit, jugàvem a baldufa, jugàvem a boles, jugàvem a empatadores. I les escaramusses de batalla campal que fèiem els d'aquí dalt amb els del barri de la Triassa i suposo els de la fàbrica amb un altre barri. Ara em ve al cap, no a la sala del rector, però em ve al cap un concert dels 16 jutges que es va fer a Can Gubau, on va actuar per primera vegada un novell, si no era la primera vegada, era de les primeres, un novell canto-autor que llavors s'estrenava i que més endavant ha sigut una icona del nostre país, en Lluís Llach. Com a jugador amb l'equip juvenil de l'Anglès i després amb el que ara en diríem equip B, encara que no hi vaig jugar-hi masses anys, perquè el nostre dia ho vaig deixar. I recordo, records, un memorable partit a la festa major de Sant Julià, ja em direu, on li vaig parar un penal en Perico. Més endavant, com a aficionat, venia els diumenges a veure els pares i anaven aquells partits apassionants al camp de l'Anglès, un camp que estava més o menys allà mateix on està ara, però sense gespa, i on més d'una vegada havíem acabat, s'havia acabat, amb un ball de bastons o cops de paraigua. I recordo l'aliança, els tips de jugar al futbolín que ens hi havien fet i més endavant, abans no podíem perquè eren massa petits, el billar. El billar que també recordo que s'hi van fer uns campionats que en aquell temps semblaven de gran categoria i em sona les virgueries que hi feia el vell Gaciot i el senyor Sopes. I ja de més gran, un clàssic i que tots hem fet, els vermuts el diumenge i durant la setmana de tant en quant i la botifarra. I el mercat del diumenge és a la plaça, a dalt a la plaça i al carrer Major. Us recordeu d'aquell home de la serp? Es posava davant de Can Parramon sempre i altres anècdotes d'aquest tipus, altres qüestions d'aquest tipus. I la festa major, de petit, amb els cavallitos i les barques a la plaça del Calló. Recordeu allò d'anar a tocar vela amb les barques? I ja de més gran, a l'Embalat, que com cada any venia l'Orquestra Meravella, i que recordo que s'hi van fer unes primeres eleccions de pubilla. De pubilla, després en van fer més. De pubilla no se'n feia llavors. Potser van ser les primeres eleccions democràtiques que es van fer d'alguna cosa en aquell temps. I el que sí que també recordo és que algun any va haver-hi Puigerazo. I penso en les tornabodes del Canyo. I de retruc me'n vaig a les tardes del dijous d'Ardell. I que per Corpus anàvem a buscar ginesta a les Catarates. On recordo les excursions a la Font Picant, a les mines del Sant Pare, a Bellveí, a Santa Bàrbara. Recordo tardes de diumenge amb sessió doble al cinema de Can Gubau, sessió doble, que la suportàvem,
i a mitja part compartir una sara de carn d'airís que ens la repartíem entre 3 o 4 perquè valia un seu, no? Un poble productiu i dinàmic, amb la fàbrica Borés com a principal motor econòmic, fins que va anar desapareixent, o amb l'empenta que van suposar en aquests aspectes les mines d'Osó, fins que van tancar, o la construcció de l'embassament de Susqueda, i els textans que feien a Can Bosch, els teixits de Cal Hereu, els mitjons de Can Torns, la manyeria, les fàbriques de mobles, les serreries, la forestal, la farga, les agulles d'estell de roba, els escuradents, els llapis, en sisè de les gracioses, perquè era de les gracioses, no de les gracioses, els avellaners, les arbredes, les hortes i conreus que complementaven l'economia domèstica. Un poble comunicat amb la resta del país pel tren d'Olot a Girona. Us recordeu d'aquell últim viatge? Alguns el varen fer. En fi, el poble, el nostre poble. Tanco la capsa dels records perquè, com podeu suposar, ens podríem allargar massa i només era l'intent d'una pinzellada que ens porti a tots una mica en aquell temps. Nats al 47, què us haig de dir? Porteu una dinàmica, nois i noies, que probablement hi ha poca gent que s'hi dediqui. Aquests nois que podrien ser bastant semblants en els records a allò que acabo de comentar en el meu cas, es van anar fent gran, van acumular vivències d'adult, alguns encara al poble i altres potser no, i quan van complir 50 anys, com s'ha repetit ja diverses vegades, van decidir que havien de fer una trobada i celebrar-ho. Això ho fa molta gent. Ja sabeu que a la nostra cultura la idea aquesta dels 50 és quelcom molt significatiu que s'ha de celebrar. Es celebren els 50 anys d'una empresa, es celebren els 50 anys de casats, es celebren els 50 anys d'un comerç, els 50 anys d'una publicació, els 50 anys d'una escola, 50 anys d'una entitat esportiva, 50 anys del que sigui, 50 anys té molt pes. I després, el pare el decidir que el següent any, o el següent, si jo pensava que era el següent i pel llibre llegit que vau estar un any així una mica d'impàs, amb les dones mateixes, cosa que està molt bé, només faltaria. Més endavant, amb gent d'anglès que no havien nascut anglès, però que també eren de la pinta, i quan en fèieu 60, vàreu invitar a les dones del 47, i amb elles, lògicament, amb els marits i, per tant, amb mi. Estic convençut que no la trobarem a gaires llocs, un fenomen d'aquest tipus. Que hi hagi aquesta continuïtat, que hi hagi aquesta, diguem-ne, dinàmica de manteniment entre homes i dones d'una mateixa quinta, d'una mateixa lleva, i, a pesar de fer-nos grans, cada vegada més... Avui està ple, això. Avui, pràcticament, si no hi sou tots, pocs en falten. Cada vegada que jo he vingut, o que hem vingut amb la Lluïsa, realment hi ha hagut molta gent, o sigui que per tant no és una qüestió de dir uns quants. Parèntesi, sí que és veritat que aquestes coses funcionen quan hi ha, i aquí teniu una comissió, una excel·lent comissió, quan hi ha algú que se'n preocupa i ho fa tirar endavant, això és evident. I aquí teniu la sort de tenir una sèrie de gent que a més amb molt bon criteri han sortit a la foto, només faltaria. Home, sí, clar, ens faltaria que no sortin a la foto. Doncs aquest col·lectiu dels nats al 47 és una espurna d'esperança de que als pobles encara hi pot haver-hi ànima. I en tot cas estic convençut que en el poble d'Anglès vosaltres en sou una ànima. I que sigui per molts anys. Però realment això de fer un llibre no és gaire habitual, com us deia, i perquè a més esclar s'han ocupat de tot. Jo m'imagino que han hagut de fer corredisses per anar no només a darrere
de la grafista i de la impremta, sinó de cada un de nosaltres, per allò d'aconseguir perquè som una mica, amb això la gent som una mica pesadets, allò, sí, ja ho faré, i no acaba de... i mentrestant els altres anar... Bé, en qualsevol cas, jo diria 3 coses. El llibre jo entenc que és un compendi ben llegit, parèntesi. Llibres com aquest no n'hi ha gaires, perquè si us hi fixeu no és un llibre d'autor, és un llibre d'autors. Sou 40 i pico, no? Sou 40 i pico autors, o 60 i escaig autors, mira, això vol dir que encara no me l'he dit. 60 i tants autors, cadascú responent a l'enquesta, però la resposta a l'enquesta no és simplement respondre una pregunta. La resposta a l'enquesta és un sentiment, un recordar, una anècdota, un detall. En definitiva, com diria després, és un fer història. Però són molts autors. Per tant, aquest estil de contingut és un estil interessant. Per tant, jo entenc que és un compendi de vivències, de sentiments, d'emocions, de records, d'anècdotes, que si bé són personals, tal com he fet jo abans, si les ajuntem totes en el sentit que cadascuna personal de vosaltres que us heu expressat en el llibre i la personal que jo he fet avui les poséssim en comú, i ara això que hem fet, aquest exercici que hem fet avui, el féssim tots, és evident que és una miscel·lània col·lectiva d'una època de la història d'anglès. És un reflex d'una època, és un reflex d'una manera de viure, és un reflex d'una manera de sentir, és un reflex de sinèrcies de convivència en un poble, lamentablement em temo que no tornaran aquest tipus de sinèrcies, les coses han canviat molt, però és una part important que identifica aquesta època. Per això mateix, jo penso que no només és un llibre que hauríeu de tenir vosaltres, que ja el tindreu perquè en sou els protagonistes, sinó que a banda que el pugui tenir molta gent del poble, no m'atreveixo a dir que tothom del poble el compri, però si ho fan millor, no? Però en qualsevol cas, molta gent podria tenir-lo com un referent. Jo crec que des del punt de vista d'arxius bibliotecaris de la població, i per tant, no sé qui pot sentir això que hi pugui tenir alguna cosa a dir, però si hi ha algú que hi té alguna cosa a dir, jo crec que en els arxius bibliotecaris de la vila, com a manifestació d'una generació i com a part important de la història del nostre poble d'anglès, de la comarca de la Selva, recordo haver llegit en origen La Vall dels Àngels, doncs que aquest àngel, que és el llibre dels nats del 47, estigués en un lloc preferent de la història del poble. I gràcies per escoltar-me i no em vull allargar i ara disfrutar del que tenim pensat d'escoltar. Bé, després jo tenia intenció de parlar dret, però per la qüestió del micròfon no puc fer-ho, farem sentat. Tenia també de parlar de totes les vicissituds que hem passat, totes o algunes, d'aquests 4 anys que hem anat fent el llibre, que de fet han sigut més de 4, perquè quan vàrem començar, vull dir, en Quimet ens va dir ja una vegada fa poder 5 o 6 anys, tenim de fer un llibre, i els companys que estàvem a la comissió, les reunions totes les fèiem a l'Aliança menjant sardina. És cert. Doncs ens van mirar els companys i vam pensar què cony diu aquest. Però després del transcurs de la reunió vàrem anar parlant i vàrem veure que potser tenia raó i ens va mig convèncer. Dic mig convèncer perquè vàrem posar una dada, d'aquí un any i mig o dos doncs el provarem, ja un any i mig o dos ja tenim temps, no sé quantos, però la cosa es va anar refredant i ara sí, fa 4 anys més o menys
que en una reunió també de l'Aliança ens va dir: no tindrem collons de fer un llibre? I bueno, tots sabeu que els homes, on jo parlo, o quasi bé tots, quan posen en dubte els nostres atributs, doncs després ens hi posem. I la prova és aquí, que sí que en tenim i hem tret aquí. No m'estendré més, tenia més coses a dir, però no per no fer llarga la sessió aquesta, us explicaré de la manera que donarem el llibre. O sigui, el ritual que farem. Ens pensàvem que poder tindríem bon temps i podríem anar cap a fora, però sembla que no. Hi ha un llibre per tots i totes els nats al 47. Hi ha un llibre per als familiars dels que ens han deixat aquests anys. Hi ha un llibre per tots els col·laboradors, la gent aquesta que desinteressadament ens ha ajudat a fer el llibre amb qüestions diverses. I hi ha un llibre per cada un dels sponsors, que abans en Rafael ja n'ha parlat de qui eren, doncs hi ha un llibre per tota aquesta gent. Si hi ha algú que vol més llibres, n'hi ha forces. Els de la comissió varen decidir que faríem pagar 10 euros per sufragar una mica els gastos que hi poden haver i tot així. Tinc de dir una altra cosa, però abans mirarem com funciona això de l'entrega del llibre, perquè el local som força gent i el qual és amic estret. Els acompanyants, els que no teniu de recollir el llibre, sortireu per la porta, ara no us gireu tots, si us gireu per la porta de la dreta, anireu sortint i allà darrere us donaran la copa de cava que després vindrem. I els que tingueu de recollir el llibre passareu per la porta de l'esquerra, que allà hi ha una taula, que hi serem 3 i us donarem el llibre, els que ens hagi donat les fotos aquelles petites que van fer servir per les enquestes de cada un, i un altre que anirà tatxant conforme els hauran donat. Hi haurà un que us anirà cridant conforme la llista dels nats, començarem pel mes de gener i anirem seguint. Abans d'això, en cas recordarem la mecànica una altra vegada, per si de cas. Jo vull dir una cosa que si no la dic explota, és que no explota. Hem parlat de la importància, Josep m'ha fet referència, de la importància que han tingut tots i cada un de nosaltres, contestar a l'enquesta, la importància que han tingut la gent que ha col·laborat amb nosaltres, desinteressadament, la importància que han tingut els sponsors, ja els ha dit en Rafael abans, però aquí hi ha una persona de la colla, que jo m'atreviria a dir que sense ella aquest llibre no és sortit. Una persona que ha treballat molt i força en tots els sentits, en recollir dades, en anar de visita amb els companys per recollir les enquestes, guardant les fotos. Jo aquesta persona és que, com que he viscut força amb ella, ho tinc de dir, i ara quan pleguem, feliciteu-lo personalment, abraceu-lo, si es deixa fer, feu-li un petó, perquè sense ella, de veritat, que no he sortit del llibre, I es vull dir la persona que és, de la manera que ell faria. No dic és en fulano de tal, sinó el que dic que és l'home de la Rosa, que és el pare d'en Santi i de l'Anna, i que és l'avi de l'Arnau i de la Laia. Em sembla que tots els coneixeu, sembla que és el Joan.
feu que... Això hi han treballat tots plegats. No siguis modest.